les reunions dels casals de la nostra comarca en el Consell Consultiu de la Gent Gran. I sempre he notat que amb la teva activitat i les teves mesurades paraules has sabut guanyar-te l'afecte, l'amistat i el respecte de moltes persones. Amb el temps, has deixat una bona empremta entre nosaltres. La teva participació en els butlletins comarcals, junt amb el teu llibre de les caminades, en tindrem un bon record. El teu bon fer ha sigut reconegut, a més de les persones que t'estimen, també per les institucions en què has participat. I units han volgut en aquest acte d'homenatge a la teva persona i també a la teva família, que t'ha permès la dedicació tan altruista i de nobles sentiments cap als altres, mostrar-te el reconeixement i admiració que tant et mereixes. Amb el poc temps que he tingut el goig de tractar-te, et veig un home convençut i amb molta fe amb tot allò que has fet i viscut. I ben segur que aquest convenciment t'ha donat molta felicitat. Felicitat que en nom propi i del casal d'Arbúcies et desitgem que sigui per tota la teva vida.